Les peces d'un puzle han servit per construir solidaritat al centre polivalent La Vinya de Martorelles. L'associació Maria Sancho ha organitzat una iniciativa lúdica a través de la qual destinarà tots els diners recaptats a la Marató de 3CAT. El gest de seure, concentrar-se i compartir temps també pot ser solidari. Els participants han pogut competir de manera individual o en equip i han disposat de 2 hores per completar el puzle assignat. La rapidesa i la coordinació han estat algunes de les claus per optar als premis que s'han atorgat a les persones o equips que han aconseguit finalitzar-lo en menys temps. Un dels col·laboradors de l'associació, dels membres de la Junta, que ens va comentar que era una activitat interessant i vam trobar que és interessant sobretot veure aquest silenci i aquesta concentració per portar a terme el concurs. Està molt xulo, la veritat. En total han participat 29 parelles adults i 6 parelles d'infants. Tots els diners recaptats durant la jornada s'han destinat íntegrament a la Marató de 3CAT, que aquest any ha posat el focus en la investigació del càncer. Molt bé. Trobo que és una activitat molt lúdica i a més que té una finalitat també molt important. Ets aquí de Martorelles? No, soc de Barcelona. I com ens vam enterar perquè hi ha una associació de cases de puzles i llavors per aquí, com fem seguiment per les xarxes, doncs vam trobar que avui fèieu aquest puzle solidari. Em sembla molt interessant perquè has d'estar molt concentrat tota l'estona i és divertit. És complicat mantenir tota l'estona el ritme i organitzar-te, no? Has d'anar parlant però alhora has d'estar focalitzat. Aquesta ha estat la primera vegada que s'ha organitzat aquest acte solidari, que ha tingut molt bona rebuda. Per això, l'organització espera repetir-lo l'any vinent.